Som com som, perquè venim d'on venim. Què li anem a fer si en tancar els ulls ens emocionen els mateixos records? I què li anem a fer si en obrir-los veiem en claretat el nou país que volem? Un país sense terrorisme masclista, sanitat universal i educació pública. Un país de llibertats, sense mordasses, un país de nacions, divers i solidari, laic i pacifista, un nou país. Vota Esquerra Unida, Unitat Popular. Som com som, perquè venim d'on venim. Què li anem a fer si en tancar els ulls ens emocionen els mateixos records? I què li anem a fer si en obrir-los veiem en claretat el nou país que volem? Un país sense terrorisme masclista, sanitat universal i educació pública. Un país de llibertats, sense mordasses, un país de nacions, divers i solidari, laic i pacifista, un nou país. Vota Esquerra Unida, Unitat Popular.